El Centre de Formació de Persones Adultes Enric Valor d'Alsira ha acollit una conferència del conseller de Responsabilitat Social i Participació, Manuel Alcaraz, referent a la necessitat de reforma constitucional que contempla el Consell. Alcaraz ha estat acompanyat per l'alcalde d'Alsira, Diego Gómez, qui ha obert la sessió amb una introducció al Parlament. Segons el conseller, l'objectiu d'aquestes cites és fomentar el diàleg i crear debat eh, creiem que és bo fomentar un debat, un diàleg al voltant de la idea de, de reforma constitucional. Per això jo, que m'estic encarregant d'aquesta qüestió, estic anant als pobles que me conviden a anar, o en fi, hem anat a molts ja, per a promoure aquest debat. En definitiva, el que pensem és que una manera de reviscolar eh, la democràcia de reviscolar, la democràcia deliberativa, és això, és simplement sentar-te a parlar de les coses que funcionen bé o que no funcionen bé. La voluntat del Consell en reformar el text constitucional respon als canvis que s'han produït en la societat durant les últimes dècades. Pues en alguns principi la societat espanyola ha canviat, ha evolucionat, el món ha canviat. Este no esta esta societat no es la societat de 1978 i per lots ha canviat en moltes coses, perquè la constitució no va a parlar de compromisos per la igualtat entre homes i dones, de una societat que activament se pose contra el canvi climàtic o que diguem ja sabem coses que han de fer per a millorar la integració europea, per exemple cara reconeix que la Constitució fou un bon invent, però que actualment existeix una necessitat de canvi a causa del pas del temps. Nosaltres pensem que la Constitució va ser un gran invent, va ser una bona Constitució, però que passat molts anys, com passa pràcticament a tots els estats eh, democràtics, n'hi ha que canviar. El que intentem és això. La conferència s'engloba en una sèrie de visites a diferents municipis que el conseller fa amb la intenció de donar a conèixer les propostes de l'acord del Consell per a reformar la Constitució que es va aprovar en febrer de 2018.